A IB3 Ràdio, El dia a Mallorca, amb Joana Solivelles. I arribem a les 12:44, recta final del dia a Mallorca, quan cada dimarts tens de llibres, tens de malaltes de lletra. Avui una selecció particular del passeig fet el dia del llibre. Bon dia, Aranzazu. Hola, bon dia. Bé, com dèiem, una passejada que ens du a parlar de la traducció. S'acaba de publicar per primera vegada en català l'Estràgal, d'Albertín Sarracín, una obra cabdal que és tot un redescobriment, i parlarem avui, Aranzazu, amb el seu traductor, no és així, Álvaro Calero? Efectivament. També tindrem un plaer lector, no? El llibre que, si no ha quedat com el més venut a les parades del dia de Sant Jordi, és perquè no n'hi havia més. És el llibre del qual s'han venut tots els exemplars que havien pogut sortir de l'impremta i tots els que varen arribar aquí a Palma. També és el llibre més firmat, em sembla. No debades s'ha escrit a 16 mans, de 8 si afegim el pròleg d'Oriol Lafau. Es diu Prova de foc, relats de pandèmia. Conté 8 relats de plomes molt conegudes dins el món periodístic. Aranzazu, ens sorprèn que del passeig del dia del llibre hi has triat una traducció. Sí, perquè d'altres ja a tal volta n'havíem xerrat molt, però, estic molt copsada. No és meva la reflexió de que no ens deixem enlluernar per les novetats. Novetat és tot llibre que no has llegit i et pot portar qualque cosa nova. I l'Estràgal és una novel·la que permet un fort impacte lector. Recordar aquella lectura que vaig fer de joveneta, perquè és un llibre que va tenir un gran recorregut als anys 80, m'ha sorprès. És que no recordava la seva força narrativa. De fet, però, Aranzazu, fa uns anys s'ha tornat a editar en castellà, però seguia sense publicar-se en català. Em sembla una notícia molt bona per la cultura catalana que llibres cabdals com aquest es tradueixin. I, de fet, aquesta versió afegeix un pròleg de Patti Smith, perquè aquest llibre que narra les peripècies d'una al·lota francesa que fuig de la presó d'Amiens i com s'enamora del seu protector és impactant no només pel tema, sinó per la manera de contar-lo. És tan actual com la nova narrativa de veus de dona que des d'un punt d'autoficció ens expliquen la realitat d'ara. Per a mi és una lectura que demostra que la bona literatura no només s'aguanta, sinó que tal volta millora amb el temps. Però el protagonista avui és el traductor d'aquesta obra. Sí, el saludem ja. Vinga, i tenim ja a l'altre costat del telèfon a Álvaro Calero, doctor en filologia, professor de la UIB i especialitzat en la traducció i la seva evolució. Amb aquest treball s'estrena com a traductor per la nova editorial Moll. Molt bon dia, Álvaro. Bon dia, com esteu? Molt bé, moltíssimes gràcies per dedicar-nos una estoneta a Malaltes de Lletra a IB3 Ràdio. Vosaltres. Bon dia, Álvaro. Traduir és fer una nova lectura? Traduir és sempre fer una nova lectura i jo diria que fins i tot és fer una lectura molt profunda de l'obra. De fet, traduir és possiblement la lectura més profunda que es pot fer d'una obra, perquè has de triar com tradueixes cada mot i, per tant, has de tenir en compte totes les maneres que se t'acudeixen de com es pot interpretar el mot per trobar la que millor convé al context, no? I al moment de traducció, també. Per tant, sí, has de tenir en compte totes les maneres en què es pot entendre per triar la que trobes que millor convé. Per tant, cada mot és una lectura del mot en concret i de tot el context de l'obra. En què canvia una traducció com aquella que es va fer en castellà d'aquest llibre i una nova traducció ara, 20 anys després? Bé, canvia sobretot pel moment, és a dir, els textos d'alguna manera envelleixen, no? És a dir, els lectors que també el que els agrada, no? Llegir traduccions en particular, sí, perquè aquestes coses, si no te les diuen moltes vegades, és fàcil no parar-hi esment. Però quan llegim traduccions que ja fa, per exemple, 50 anys, 60 anys que van rodant pel món, notem que el text sona una mica... És a dir, notem que el text no s'ha escrit ara o no s'ha escrit fa 5 anys. Però això passa en les traduccions i en qualsevol text en general. És una qüestió pròpia de l'escriptura, no? Per tant, clar, tota traducció, com més recent sigui, més pròxima al moment actual resultarà per al lector. Albertín Sarracín va publicar aquesta obra l'any 1965 i ja en aquell moment va tenir una gran repercussió. Per què s'ha de tornar a llegir ara aquesta obra?
Bé, jo crec que és un molt bon moment per redescobrir-la i sobretot per descobrir-la en català, no? Perquè és el que comentàveu al principi del programa. És una obra que ja en el seu moment de publicació, en el 65, va tenir un gran impacte. Es va traduir a moltíssimes llengües europees, també llengües nòrdiques. En castellà, per exemple, es va tornar a editar la mateixa traducció de Javier Albiñán entre, no sé si va ser el 2013 o 2016. El 13, a 6 barrats, sí. I en italià, per exemple, en compten amb 2 traduccions de 2 traductors diferents, és a dir, està retraduït. Per tant, jo crec que és de justícia i en aquest sentit jo agraeix moltíssim la iniciativa que va tenir l'editorial Moll, que per fi la puguem tenir en català, ens permet redescobrir la mateixa obra en una altra llengua i, per tant, suma una perspectiva més, una traducció més, perquè, en fi, fins i tot, per a un lector que li agradi molt en aquesta obra, és enriquidor llegir diverses traduccions. Per tant, si ja coneixen l'obra perquè l'han llegit en castellà, llegir-la en català suposarà afegir-hi una nova llengua i una nova perspectiva, pot ser una mica més actual i que intentar d'alguna manera transmetre això, els paràmetres que tenim en compte en la traducció actualment. Efectivament, la idea de fer aquesta traducció va ser una tasca del nou editor de Tomeu Canyelles per Nova Editorial Moll, que aquest temps de pandèmia trascava feines a treure i com a traductor acceptaries qualsevol encàrrec o hi ha una feina conjunta de triar quin llibre se vol traduir, se vol republicar? Si acceptaria qualsevol encàrrec, aquesta pregunta és complicada. Bé, depèn del tipus de l'encàrrec. Jo, òbviament, traduir literatura és un gran plaer, és una cosa que t'aporta una gran gratificació. Per tant, sempre estàs molt obert a tot el que són encàrrecs de traduccions literàries. Sobretot el que més ho determina és que el traductor se senta realment capacitat per traduir l'obra que li proposen, no? Per tota la complexitat que suposa. Després també hi ha hagut, s'han donat casos, no?, en la història de traductors que s'han negat a traduir una obra en concret per qüestions ètiques. S'ha de trobar afinitat en l'obra? No necessàriament. Fins i tot es pot traduir un text que no t'agradi, no? Això és possible. El que és molt important és documentar-se bé, és a dir, entendre el context de l'autor per d'alguna manera aproximar-te a la seva perspectiva, a la seva manera de contar les coses. Realment és un exercici literari perquè, clar, ja parteixes d'una obra original que ha escrit un autor, per tant no escrius tu aquesta obra de vell nou, però sí que escrius de nou el text. El text realment és una creació del traductor, per tant, per mirar d'ajustar-se a l'estil de l'autor, has de fer aquest exercici literari també d'aproximar-te a la seva manera d'expressar les coses, no? I per tant intentar imaginar com entendria la realitat i els fets que conta per intentar aproximar-te tant com puguis. I per acabar de redonir aquesta conversa i aproximar-nos a la seva tasca, un dels seus àmbits d'estudi és l'anàlisi de la traducció de Harry Potter al català. Què ens pot dir d'això? Sí, efectivament. De fet, el que jo vaig... són els resultats de la meva tesi doctoral que vaig defensar fa poc, al setembre. Realment, en aquest cas, no em vaig centrar tant en l'estudi de les tècniques i estratègies concretes de traducció que van seguir en aquest cas, tot i que, òbviament, algunes les de comentar perquè el mateix estudi t'ho demana, sinó que em vaig centrar sobretot en el fet, és a dir, en una perspectiva sociolingüística, perquè dels 2 primers volums de Harry Potter es van editar, uns anys més tard, unes versions valencianes, que no canviaven, diguem-ne, necessàriament les estratègies de traducció, però que se centraven sobretot en canviar elements geogràfics. Per tant, el que ens centrava és un poc en tot aquest simbolisme que agafa la variació geogràfica en la traducció també, i en aquest cas en concret en la variació en català. Jo comparava amb un cas paral·lel que va succeir també entre França i el Quebec per veure que la mateixa variació geogràfica que és inherent a totes les llengües de vegades s'entén de manera diferent en una llengua i en una altra, i això són les repercussions socials, no? Els discursos polítics que circulen a l'entorn de la variació geogràfica. Això és molt interessant. Ara només ens queda demanar-li pels propers projectes, noves traduccions. Estem esperant ja qualque cosa? Haurem d'esperar un temps? De moment encara no hi ha cap en marxa,
però sí que, en fi, m'agradaria, com a mínim, el cas d'Albertine Sarrazin ha estat tot un descobriment. Jo crec que era una autora... Com a lectors també. Com a lectors també és un gran descobriment. Efectivament, perquè jo trobo que era necessari tenir-la en català també. A més, una autora reivindicada per Patti Smith i molt reivindicada també des de moviments de contracultura. Feminista, sí. Exacte. Per tant, realment és un llibre actual i un llibre, en fi, que en les llengües en què ja existia s'hagi retraduït fa poc, demostra que és una obra plenament vigent. Per tant, Albertine Sarrazin, tot i que va morir molt jove, encara té obres pendents de... En fi, va escriure com els 2 o 3 llibres més, també algun poemari, i en català tampoc no existeixen encara. Per tant, jo, si ho podem dur endavant, estaria encantat fins i tot de seguir pròximament traduint l'obra d'aquesta autora al català. Trobo que és igualment necessari. I tant, i estirem esperant, perquè fins i tot La fuga no l'he pogut trobar en castellà, no l'he pogut llegir encara. O sigui que esperam llegir-lo aviat en les seves mans. Sí, moltíssimes de gràcies. diria que existia, però sí, ho comprovaré més tard. Però jo ara mateix no he pogut donar amb ella, i per aquest entorn i de més. Moltíssimes de gràcies i fins aviat. Molta de sort. Gràcies a vosaltres. Esperem tenir-la aviat també en català. Perfecte, gràcies. Gràcies, Álvaro Calero. Bon dia. Bé, Arantza, tu per què has triat aquesta música? Perquè és una altra fuita, també molt francesa. En Albertine Sarrazin ens fa pensar també en Diari d'un ladrón, de ladrón, d'en Jean Genet, però aquesta fuita d'en Jean-Luc Godard, en què en Jean-Paul Belmondo es passa tota la pel·lícula dins el cotxe follint, fins que l'amor el fa canviar, tenia molta relació amb aquesta fuita d'en Albertine Sarrazin.